Barcelona organitzarà per primera vegada i conjuntament amb Calella una prova de l'Ironman. Sota el nom d'Ironman Barcelona, aquest triatló de llarga distància tindrà sortida i final a la població maresmenca de Calella, tot i que també passarà per diversos municipis de la comarca englobats en el territori triatló. Tindrem aquesta gran prova que és l'Ironman. Celebrarem aquesta gran festa del triatló a Catalunya. Barcelona i Calella el que fem doncs és conjuntament treballar perquè aquest territori nostre, Barcelona-Calella, sigui un territori triatló. En aquesta prova de gran exigència física, els participants han de començar nedant 3,8 quilòmetres, seguir per un recorregut en bicicleta de 180 quilòmetres i acabar per córrer la mateixa distància que té una marató, concretament 42,2 quilòmetres. El prestigi i potencial d'aquesta prova sota la marca Ironman fa que l'atractiu per als atletes sigui màxim. Tindrem 2.600 atletes a l'Ironman de Calella-Barcelona. I això és fantàstic. I el que ho fa encara més fantàstic és que el 70% d'aquests atletes venen de l'estranger. Són atletes provenents de més de 50 països. L'Ironman Barcelona es disputarà el 5 d'octubre en un dels circuits més ràpids i plans del calendari. A més, es calcula que l'impacte econòmic total de l'esdeveniment sigui d'uns 10 milions d'euros.